Victòria de molt de mèrit per al Baxi Manresa a la pista del Burgos per 82-90. El partit va començar amb un parcial de 0-10 favorable al Manresa, amb dos triples consecutius de Guillem Jou, i ja des d'aquell moment i fins al final del partit, els manresans van anar sempre per davant en el marcador, trobant sempre bones solucions. Al final del partit, l'ambient a les files manresanes era boníssim. Thank you, my man. Appreciate it. Gràcies, gràcies. T'ho agraeixo molt. Estic entusiasmat, més que content. Ens hem endut la victòria, el meu nen i la meva dona estan perfectes de salut, en Cisco ha jugat increïblement bé, no puc demanar més. Això és el que m'agrada, el que ha fet venir a jugar amb nosaltres després de tenir un fill, això és amor. So that's really love, that's what I like, and that's unity. Unitat, se'n diu unitat, som una família. Claudia Fresno, la Claudia i tot l'estat del Manresa, els entrenadors, el president, en Nil. Vull mostrar-los un agraïment molt especial per assegurar-se que jo i la meva dona tinguéssim tot el que necessitàvem. Ho agraeixo de tot cor. Demà dimarts, a les 9, al Congost, el Manresa rebrà el Pinar Carcijaca en competició de la Basketball Champions League, un partit que podreu seguir per Ràdio Manresa. En futbol tercera divisió, el Centre d'Esports Manresa va tornar a sumar un punt més lluny del Congost. Va ser al camp de la Pobla de Mafumet, després d'empatar a 0 gols. El Centre d'Esports Manresa se situa a la zona mitja de la taula classificatòria. Per la seva banda, en futbol sala, segona divisió B, el Covisa Manresa va aconseguir un molt bon resultat després de guanyar per 4-8 al Segorbe. D'aquesta manera, els manresans estrenen victòria lluny del Pujolet i ja se situen en zona de play-off d'ascens. Amb la Repolo Primera Catalana, el Club Natació Manresa va fer un pas endavant i va superar amb claredat el Sant Feliu B per 17 gols a 9.